I què? Amb Rita Valero. Avui és el dia que es commemora el Dia de la Dona Treballadora i el Dia de les Dones en general, perquè en veritat qualsevol feina que es desenvolupi, encara que no estigui remunerada, és una feina. Estic parlant, evidentment, d'aquestes dones que es dediquen a sus labores, a les labors de la llar, com es sol dir, no? De mantenir la llar neta, de tenir tots els diners a punt, de cuidar la mainada i de fer totes aquelles tasques que comporten fer d'una casa una llar. Aquesta és una feina que normalment ha estat destinada a que la fessin les dones i no se'ls hi ha remunerat, cosa que ha fet que quan la dona va entrar en el mercat laboral remunerat, tot i que remunerat amb menys ingressos i amb menys cèntims, encara que desenvolupessin la mateixa feina i les mateixes tasques que els homes, doncs quan la dona va entrar en el mercat laboral pròpiament dit, què va passar? Doncs que tenia una doble feina, una doble càrrega de feina, la que feia fora de casa més la que feia dintre de casa, perquè aquesta feina l'havia de continuar fent la dona. Llavors, és una reclamació que es fa tots els 8 de març, a més de totes aquelles altres reclamacions en les que parlem del sostre de vidre, que també en moltes professions queda força invisibilitzat. De tot això i més parlarem en el programa d'avui. Canto libre para el que ama la tierra y su sangre que late por mis venas. Guerra para el que la... 5 cèntims. Chaltuma y Mapuche por luchar siglos por ella. Canto libre para el que ama la tierra y... Fins al cony. Imma Sust. Escrit publicat al diari El Periódico el dimarts 28 de febrer de 2023. Fa mitja vida que veiem penis dibuixats a lavabos, parets i quadros. En el món de l'art de carrer, el cony no ha tingut gaire fans, coses de l'heteropatriarcat. Li dius a una persona que et dibuixi un penis i t'ho fa en mig minut, però si li demanes que et dibuixi una vulva, es tira 3 hores i sempre s'hi deixa alguna cosa. Per sort, això està canviant. Els conys estan sortint de l'armari, perquè ja no estem fins als collons, estem fins als cony. I ho diem amb 2 ovaris, tot i que no els tinguem. Fins al cony que les vulves es considerin lletges. Fins al cony que no es valori el seu clítoris com es mereix. Fins al cony que es posi en dubte la seva olor. Heu trobat o heu vist algun anunci en què es parli de l'olor del penis i de com camuflar-lo? Fins al cony que ens infantilitzin i empetiteixin. Els llavis grans i petits no existeixen, són interns i externs. El clítoris no és un cigronet, és un òrgan superpoderós que només serveix per rebre plaer. Fa uns anys, les dones que no sentien plaer al ser penetrades sense estimulació clitoriana es consideraven inferiors. Molt ha plogut des d'aleshores. Des d'aquells temps en què es deia consolador a la joguina eròtica. Si ho penses bé, és horrible. Les dones no podíem sentir plaer sense un home, i si ho fèiem amb una joguina eròtica era perquè necessitaves consol. Això ja no és així. Les dones hem entès que podem tenir una meravellosa vida sexual sense necessitar de tenir una parella, ni de ser penetrades. Fins al cony, de sempre acabar la relació sexual amb una penetració. Ens hem tret la careta, hem cridat el que ens agrada i hem deixat de preguntar-nos si som vaginals o clitorianes. Ara estem contentes i orgulloses del nostre clítoris, que a part de donar-nos un plaer enorme, mai envelleix ni perd la seva capacitat orgàsmica. Fins al cony, que diguin que la meva vagina només serveix per parir. Desvinculem una vegada per sempre el sexe de la procreació i donem-li el joc que es mereix, el plaer, i fins al cony de la transfòbia. Dona sense cony crida fins al cony, tot i que no en tinguis, si et sents dona. La teca. Tierra de poetas, cuánta sabiduría ancestral respira esta tierra, fuerza... Avui et vull presentar la guia d'acompanyament i bon tracte a l'alumnat que verbalitza situacions de violències sexuals. És una guia editada per la Generalitat de Catalunya al juny del 2022.
Té per objectiu orientar sobretot el personal docent sobre com detectar i abordar les violències sexuals en l'àmbit escolar. Amb aquesta finalitat ofereix, doncs, algunes eines per facilitar una primera acollida a l'alumnat que es trobi en aquesta situació i també dona algunes pautes sobre com actuar de la forma menys revictimitzant possible davant d'una revelació per part d'un alumne o alumni. Aquest document s'estructura en 2 blocs. El primer tracta el marc normatiu i la conceptualització de les violències sexuals des d'una perspectiva àmplia i el segon constitueix, des d'una vessant més pràctica, una guia per facilitar una primera acollida per part del professorat. En aquesta guia, les referències a les dones, nenes i adolescents inclouen també les dones, nenes i adolescents trans. La violència sexual és qualsevol acte que restringeix la llibertat sexual de les dones, nens, nenes, nenis i adolescents, limitant la seva capacitat de prendre decisions. Comprèn múltiples conductes que atenten contra la intimitat, la sexualitat, els òrgans sexuals i les relacions afectives i eròtiques amb una intenció de dominar i controlar la llibertat sexual. Inclou diversos comportaments que poden ser preparats per qualsevol persona en l'espai públic o privat, ja sigui a casa, a l'escola, a la universitat, a la feina, al carrer, als espais d'oci, als centres esportius o de salut, a les xarxes socials o internet, etc. Les formes en què es manifesten les violències sexuals varien en funció dels contextos en què es produeixen, però tenen en comú que no es tracta d'actes puntuals, sinó que han de ser enteses com a problema social des de la perspectiva internacional dels drets humans. Aquest fet evidencia la necessitat d'abordar les violències sexuals des d'una perspectiva àmplia. Les violències sexuals, per tant, no només constitueixen un problema de salut o delictiu, sinó que s'han de considerar una violació dels drets humans i més específicament d'un tipus de violència masclista, en la mesura que es cometen contra les dones i nenes, com una forma de discriminació contra aquestes i una violació dels seus drets. A més, les dades estan clarament travessades pel gènere, tant pel que fa a la majoria de víctimes, majoritàriament dones, com els perpetradors, la immensa majoria són homes, un 97,5% segons es visibilitza en la macroenquesta de 2015 de violència contra la dona recollida per Amnistia Internacional al seu informe del 2018. Les estadístiques revelen una dada que ens deixa compungides, que a Europa un de cada 5 infants i o adolescents ha patit violència sexual abans de complir els 18 anys. No obstant això, s'estima que només el 15% de casos són denunciats. Més concretament, a Catalunya, l'any 2021 es van registrar 500 denúncies per violència sexual a infants entre 0 i 12 anys i 601 denúncies referides a població d'entre 13 i 17 anys. Així doncs, l'any 2021, el 42,3% de les víctimes de violència sexual tenien menys de 18 anys. Cal tenir en compte, però, que la incidència encara és més gran, ja que la violència sexual és un dels delictes amb la xifra oculta més alta, és a dir, de les menys denunciades. Això es deu, entre d'altres motius, a la por de les víctimes a no ser cregudes o que se les culpi perquè senten vergonya, perquè no tenen confiança en la justícia i per l'existència d'un sistema de creences masclista. No obstant això, les dades policials manifesten un augment progressiu en els darrers anys de les denúncies per delictes contra la llibertat i la indemnitat sexual. Pel que fa als agressors, cal dir que no hi ha un perfil psicològic determinat de la persona que exerceix violència sexual contra els infants i adolescents. Són persones que acostumen a tenir una aparença d'allò més normal. Tot i així, els autors dels delictes sexuals són un 99% homes. I d'acord amb les dades del Departament d'Interior, a Catalunya, corresponents també a l'any 2021, en el 64,6% dels casos van ser homes de fins a 40 anys.
Els agressors acostumen a pertànyer a l'estructura familiar o bé a conviure amb la víctima. També és freqüent que els agressors siguin persones vinculades a l'àmbit educatiu, del lleure i de l'esport. Finalment, també és possible que l'agressor sigui del mateix grup d'edat que la víctima, és a dir, una altra persona menor de 18 anys. En l'àmbit educatiu, com hem dit, és una prioritat detectar i prevenir les violències sexuals. Per tant, que les violències sexuals són una violació dels drets humans s'ha d'entendre com un problema polític, un problema de salut, un problema delictiu, un problema de convivència social i d'educació. Per aquest motiu, les violències sexuals requereixen intervencions en totes aquestes àrees, des d'un enfocament centrat en les necessitats i els drets de la infància i l'adolescència. En aquest sentit, existeixen unes obligacions dels estats i dels poders públics en tots els àmbits per garantir la sensibilització, la prevenció, la detecció, l'atenció, la recuperació i la reparació de les dones i nenes i nens i adolescents que han viscut situacions de violència sexual. Aquesta obligació es defineix a la Llei 17/2020 del 22 de desembre de modificació de la Llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, amb el concepte de diligència deguda com l'obligació dels poders públics d'adoptar mesures legislatives i de qualsevol altre ordre per actuar amb l'agilitat i eficiència necessàries per assegurar-se que les autoritats, el personal, els agents, les entitats públiques i altres actors que actuen en nom d'aquests poders públics es comportaran d'acord amb aquesta obligació en vista a prevenir, investigar, perseguir, castigar i reparar adequadament els actes de violència masclista i protegir-ne les víctimes. No cal dir que la violència sexual viscuda a la infància o a l'adolescència és una de les manifestacions de violència més greus. I què significa haver viscut violències sexuals en la infància o l'adolescència? Doncs la majoria de les violències sexuals es cometen dins de l'entorn familiar. La violència a la infància i l'adolescència es defineix com tota acció o omissió no accidental que provoca un dany en el benestar físic, psicològic i o emocional que afecta el desenvolupament evolutiu de qui la pateix. Comprèn qualsevol acte que atenti contra la llibertat sexual i la dignitat personal de la dona creant unes condicions o aprofitant-se d'un context que, directament o indirectament, imposin una pràctica sexual sense tenir el consentiment ni la voluntat de la dona, amb independència del vincle que hi hagi entre la dona i l'agressor o agressors. Inclou l'accés corporal, la mutilació genital, el risc de patir-ne, els matrimonis forçats, el tràfic de dones amb finalitat d'explotació sexual, l'assetjament sexual i per raó de sexe, l'amenaça sexual, l'exhibició, l'observació i la imposició de qualsevol pràctica sexual, entre altres conductes. És important destacar que la majoria de les violències sexuals que viuen infants i adolescents es donen dins de l'entorn familiar, ja que en el voltant del 84% dels casos les persones abusadores són conegudes. Això és una dada de Save the Children del 2021. És per això que són difícils de verbalitzar i explicar, ja que sol existir un vincle afectiu entre la víctima i l'agressor i, en conseqüència, hi ha por a trencar la unitat familiar, a l'abandonament, a sentir-se culpable, a no obtenir credibilitat ni protecció. Tot això fa que les violències sexuals envers els infants i adolescents tinguin moltes més probabilitats de mantenir-se en la impunitat, ja que la major part d'aquestes situacions no es denuncien mai. Una de les coses més importants que hem de tenir presents és que si algú ens ve a explicar una situació d'aquestes, cal evitar que la víctima hagi d'exposar de manera reiterada i una altra vegada i un altre cop i de manera repetitiva l'experiència traumàtica. La victimització secundària és precisament això, el procés mitjançant el qual la persona que ha patit la violència es veu empesa
a haver d'exposar de manera reiterada l'experiència traumàtica viscuda. També ocorre quan les persones que fan aquesta acollida desencadenen sentiments negatius cap a la víctima, com podria ser no creure-la, fer judicis previs, menystenir el seu relat, etc. El risc de victimització secundària és especialment alt quan es tracta de violència sexual viscuda a la infància i o a l'adolescència, ja que és una de les manifestacions de violència més greus i s'ha de tractar amb la màxima cura. S'ha de cercar la intervenció mínima i al mateix temps la màxima ajuda i evitar la revictimització generada per la reiteració d'actuacions o la seva pràctica en condicions poc adequades. Quan ens arribi algú que ha patit un assetjament sexual o qualsevol altre tipus de condicionant, hem d'acollir la revelació. Algunes de les consideracions inicials que hem de tenir en compte és detectar prèviament situacions de violència sexual, ja que és una responsabilitat i un imperatiu ètic. Que el personal dels centres educatius detectin actuacions de violències sexuals que estigui patint un alumne és una responsabilitat. Per això hem d'estar alerta i no podem romandre en una actitud passiva o d'evitació davant les violències sexuals. Cal tenir en compte que davant les situacions de violència sexual l'infant o l'adolescent pot trigar mesos o anys a revelar-les i els motius poden ser molt diversos. L'agressor constitueix un escenari d'abús de confiança, de xantatge, coacció i en fa un secret que dificulta la verbalització de la vivència de violència sexual. Així mateix, és molt probable que l'infant o adolescent, en plantejar-se d'explicar-ho, senti por i preocupació per l'impacte que la revelació pot provocar en la família, ja que segurament implicarà canvis en les relacions i els vincles familiars, cap a si mateix o fins i tot vers la persona agressora, per qui pot sentir-se confós emocionalment. També poden sentir-se culpables, tema que no se'ls cregui o estar amenaçats o coaccionats per l'agressor. Infants i adolescents, a més, poden sentir que se'ls qüestiona l'orientació sexual o la identitat de gènere i, per tant, els costa més identificar-se com a possibles víctimes. També s'ha de tenir en compte, com bé explica Toledo i Pineda el 2016, que vivim en un sistema patriarcal, amb una tradició de la cultura de la violació, un marc que propicia que es normalitzin moltes conductes abusives i quedin invisibles moltes manifestacions de violència. Tot això fa que la majoria de les víctimes no revelin la situació quan volen, sinó quan poden. Així doncs, no és estrany que, com bé recull tota la literatura especialitzada en aquest tema, la majoria de les revelacions es produeixin en l'adultesa. Atès que pels motius expressats i exposats anteriorment, infants i adolescents poden no verbalitzar la situació de violència sexual que estan vivint. És imprescindible que el personal docent dels centres educatius posi especial atenció als processos de detecció d'aquest tipus de situacions, ja que com a professionals que treballen a primera línia la seva tasca és essencial. En la fase de detecció, es tracta de reconèixer o identificar una sèrie de senyals o d'indicadors de l'infant o l'adolescent i d'indicadors sobre el comportament i les actituds de la família. I com s'ha de fer aquesta acollida? Doncs cal tenir present que per preguntar i exposar sobre situacions de violències sexuals es requereix una formació especialitzada. Per tant, en cas de sospita, és millor derivar aquesta tasca als serveis especialitzats per no interferir ni perjudicar el o la menor i evitar la victimització secundària i garantir un bon tracte i un acompanyament apropiat. La revelació o verbalització es dona quan un infant o adolescent expressa o manifesta que ha patit una situació considerada violència sexual, és a dir, que ha patit sobre el seu cos conductes de caràcter sexual com tocaments, petons, masturbació, penetració, etc. O ha estat obligat a veure conductes sexuals, per exemple, visionar pornografia, i o ha estat obligat a dur a terme conductes per a la satisfacció sexual d'una altra persona, tocaments, petons, masturbació, fel·lació, enviaments de fotografies del seu cos o dels seus genitals, etc. Entre moltes altres conductes considerades dins el ventall de les violències sexuals. Si estem davant d'una revelació és perquè l'infant o adolescent ens ha escollit i això vol dir que té confiança suficient en nosaltres per revelar-nos una situació violenta que ha guardat com a secret i creu que podem donar-li suport
per avançar en l'acabament o trencament d'aquesta situació o també per començar a recuperar-se. És convenient que en la mesura del possible l'espai físic sigui el màxim d'acollidor a fi que l'infant o adolescent se senti còmode en un espai segur on puguem recollir tota la informació que ens pugui donar. No obstant això, encara que l'espai no sigui l'idoni, és millor no posposar la revelació, ja que pot comportar que l'alumne se'n desdigui i no vulgui continuar o no en vulgui parlar més. Així doncs, l'atenció ha de ser immediata i àgil i cal evitar demores en la intervenció. Si generem un context de confiança, és més fàcil que es produeixi la revelació. Queda clar que la nostra actitud d'acollida és molt important. Per això, a continuació, us parlaré del bon tracte i la resiliència. Les accions bàsiques per fer una bona acollida, que són aquestes: escoltar, protegir, empoderar, atendre, actuar i, sobretot, creure, no posar en dubte. I ara us parlaré de cadascuna d'elles. Escoltar. S'ha de garantir el dret de l'infant o l'adolescent a ser escoltat en totes les decisions que l'afectin, tal com diu amb l'Observació General número 12 del 2009 el Comitè dels Drets de l'Infant. Cal una escolta activa, presència absoluta, no deixar que la ment s'anticipi, intueixi, imagini, etc. Sense completar les frases, ni omplir els silencis, ni interrompre el discurs. S'han d'utilitzar les paraules que fa servir l'infant o adolescent per referir-nos al que està expressant i no les hem de suavitzar ni agreujar. Les persones adultes tendim a fer servir múltiples mecanismes d'evitació i contextualitzem, minimitzem o bé neguem el que ens diuen els infants o adolescents. Cal estar alerta davant d'aquest tipus de conductes i evitar-les per poder dur a terme una bona escolta activa. Si un infant o adolescent ens explica que ha patit violència sexual, hem de tenir molta cura de no generar un efecte negatiu. Potser que encara no sigui conscient que el que ha patit té una dimensió molt dolorosa i nosaltres no hem d'espantar-lo ni molt menys renyar-lo pel que ens està dient. Sobretot cal escoltar i dir-li que pot confiar en nosaltres per qualsevol cosa que el faci sentir malament i que buscarem la manera de donar-li el suport que necessiti. No hem de fer judicis sobre la situació que ens narra. Les violències es cometen de maneres molt diferents de les que solen aparèixer en l'imaginari social. Deixem que parli i no afegim paraules al seu relat, perquè podríem modificar o interferir en el record o la vivència. Actuar. Cal detectar que fent una escolta activa, acollint i creient el relat de la víctima ja estem actuant. És vital per a la posterior recuperació de la víctima que aquesta tingui un espai de seguretat i sàpiga que pot confiar en la persona amb qui està parlant. Per crear aquest espai, doncs, és necessari respectar el relat tal i com l'està comunicant, no indagar ni aprofundir en els detalls de la violència viscuda, simplement deixar-la parlar, escoltar i donar-li suport. També cal evitar que les nostres pròpies experiències interfereixin en el relat. Si hem de fer preguntes, que siguin obertes. En cas que l'infant o adolescent ens faci alguna pregunta, s'ha de contestar sincerament el que sapiguem d'una manera clara i simple. En cas de no conèixer la resposta, podem dir que ho preguntarem i que li transmetrem la resposta el més aviat possible. Cal tenir en compte l'edat i la maduresa emocional de l'infant o adolescent que ens està donant el seu testimoni per respectar el seu procés de decisió i el seu ritme. Tanmateix, cal explicar-li de forma comprensible, adaptant el llenguatge utilitzat i els aspectes formals a l'edat i les característiques personals, que aquella situació és un delicte i que s'ha de comunicar a les autoritats pertinents perquè s'actuï i es posi fi a la situació. Explicarem que com a persones professionals estem obligades a comunicar el seu cas per assegurar la seva protecció i integritat i perquè no es torni a repetir la mateixa situació i que això es farà amb la màxima cura i respecte d'acord amb les seves necessitats. Creure. Cal creure el relat en totes les circumstàncies i evitar caure en prejudicis i estereotips propis de la cultura patriarcal que comporta la incredulitat
davant les manifestacions de les violències sexuals expressades per les víctimes i supervivents. També cal tenir en compte que, més enllà del relat, la víctima està compartint amb nosaltres una situació de malestar i de greu patiment i convé validar les emocions que està expressant. Atendre. Davant d'una revelació cal mantenir la calma i el control de les nostres emocions, cosa que no sempre serà fàcil. Respirar profundament pot facilitar la relaxació i la concentració, i això ens ajudarà a no fer gestos ni expressions inconscients que denotin neguit o sorpresa pel contingut que ens està verbalitzant i, així, interferirem el mínim possible en el relat. Protegir. Un bon punt de partida per protegir l'infant o adolescent en el mateix moment d'acollir el relat pot ser recordar-li que pot comptar amb nosaltres, que no està sol i que actuarem per defensar els seus drets i cobrir les seves necessitats. També cal protegir al màxim totes les dades de l'infant o adolescent i, evidentment, no facilitar als mitjans de comunicació cap informació al respecte, tot preservant la intimitat i integritat de l'afectat o afectada i dels seus familiars. Sols ha de conèixer la informació del cas la direcció del centre, els professionals de l'EAP i les persones que han acollit la revelació. Quan la revelació la fa algun membre de la família de l'infant o adolescent, no s'ha de proposar al centre educatiu explorar què ha passat. Cal derivar el cas als serveis especialitzats. Empoderar. Donar autonomia i no tenir una visió adultocentrista ajuda a posar el focus en la víctima i supervivent, a fi que sigui en el centre de les diferents intervencions i no tingui la sensació que tot està passant al seu voltant sense que ell o ella o elli en prengui part. Per això cal reforçar la valentia i l'esforç de la persona que ens manifesta la seva vivència i validar el patiment que està sentint. Cal verbalitzar l'agraïment per la confiança dipositada en nosaltres i reconèixer l'acte de valentia que suposa trencar el silenci. I és que quan una persona ens explica una situació com aquesta, ens està obrint el seu cor, els seus sentiments més profuns, les seves pors, i tot això s'ha de rebre amb els braços oberts. El primer que hem de fer és comunicar-li que no té la culpa de res del que ha passat. Escoltar-la activament i intentar memoritzar paraula per paraula el que ha verbalitzat per posar-ho per escrit en finalitzar l'escolta. Si fem anotacions, per tranquil·litzar-la, li comentem que és per no oblidar cap detall. Cal tenir en compte que l'infant o adolescent està en una situació de màxima vulnerabilitat. Per això, explicar-li què fem li donarà seguretat i confiança. També hem de transmetre expectatives realistes davant la situació. Es pot verbalitzar que això és violència i que ningú mereix patir-la, que no existeixen motius que la justifiquin, que són situacions complexes però que hi ha sortida, que hi ha alternatives o que es farà el que calgui per donar-li suport i activar els suports professionals necessaris. Si ens fa preguntes, responem el que sapiguem i si no sabem la resposta, expressem que no ho sabem, però que intentarem buscar la resposta el més aviat possible. També hem de demanar-li com se sent i, sobretot, què necessita. Reforçar sense jutjar la seva valentia i coratge per explicar la situació de violència. Agrair la confiança que ha depositat en nosaltres pel fet d'explicar-nos-ho i fer-li saber que hem de comunicar el que ha passat per tal de protegir-la, ajudar-la i defensar els seus drets. Tot això queda enfront de les conductes i males pràctiques que es poden portar a terme, encara que no s'haurien de portar a terme i que, malauradament, moltes vegades s'han portat a terme revictimitzant, és a dir, tornant a victimitzar la persona que ha passat per aquesta situació. No em puc quedar sense explicar-vos algunes d'aquestes conductes que cal, sobretot, evitar. Cal evitar interrompre el discurs de la víctima i supervivent. Cal evitar verbalitzar opinions sobre el comportament que ha tingut la víctima i supervivent durant la situació de violència, com per exemple, per què no vas dir res? Per què no vas prendre precaucions? O per què no vas estar alerta? Què vas fer per provocar-lo? Per què has esperat per explicar-ho? La víctima necessita el seu temps per pair i per entendre el que ha passat i pensem que en moltes ocasions
no saben, no són conscients del que ha passat. El seu cervell i els seus sentiments encara no estan del tot desenvolupant. Són personetes que estan creixent. Per tant, és impossible que en aquell moment puguin entendre l'envergadura de tot allò que han patit. Qüestionar-les no ajuda a res. Disculpar o justificar l'agressor és una de les coses que cal evitar per sobre de tot. Traslladar pensaments negatius o insults sobre l'agressor tampoc és algo que s'hagi de fer. Evidentment, tampoc s'ha d'indagar com se sent la víctima i supervivent o jutjar la seva reacció davant la situació de violència. Ha reaccionat com ha pogut o s'ha bloquejat i no ha reaccionat i a sobre hem de qüestionar el seu comportament? No. Tampoc s'ha de qüestionar el seu relat dient-li coses com, per exemple, «Estàs segura del que m'has explicat? No deus estar exagerant-ho tot? No t'ho estaràs inventant? O això ho deus haver somiat?» Com us dic, malauradament, aquestes són frases reals que s'han dit i que s'han rebut per persones que havien patit aquesta violència. Tampoc cal fer preguntes innecessàries i irrellevants per a la protecció de la víctima. No cal donar més informació de la que ens demana o tampoc cal contestar preguntes quan no se sap la resposta. Maximitzar o minimitzar el seu relat li farà més mal, però minimitzar-lo de la mateixa manera que maximitzar-lo. Tenim un problema pels dos costats, els dos extrems no són mai bons. Fer-li promeses, per exemple, tot se solucionarà, les altres persones ho entendran. Malauradament, en moltes ocasions hi ha persones que no ho entenen. No li podem mentir, no li podem fer aquestes promeses perquè això li farà no estar preparada si hi ha algú que no ho entén. Li podem dir, hi haurà persones que ho entenguin i hi haurà persones que no. Preparem-nos per poder atendre la situació quan hi hagi persones que no entenguin el que ha passat o el que estàs explicant. Dir que no ho comunicarem o confirmar que li guardarem el secret. Això fa més mal que bé. No és un secret, no s'ha d'avergonyir. És una cosa que quan la persona estigui preparada s'ha de poder dir. I sobretot si és un menor, és la nostra responsabilitat dir-ho. Utilitzar conceptes que generen por o alarmisme, com per exemple presó, denúncia, policia, detenció, etc. No cal. És una criatura petita. No cal que li diguem totes aquestes coses que el poden o la poden espantar i llavors tirar-se enrere i creure que per culpa seva aquella persona pot acabar a la presó, perquè mai, repeteixo, mai és culpa de la víctima. Fer o oferir mediacions, cosa que pot resultar molt perjudicial per a la víctima i per a la seva recuperació. No es pot mediar un cas de violència. No s'ha de mediar res. Mai s'ha de posar la víctima enfront del seu agressor perquè arribin a acords. És un delicte. No s'han d'arribar a acords ni s'ha de mediar aquesta situació. Evidentment, no cal explicar a la víctima i supervivent què li pot passar a l'agressor. Si ens ho pregunta, li podem contestar, però si no ens ho pregunta, no cal explicar-li. I tampoc s'ha de culpabilitzar mai la víctima i supervivent pel que ens ha explicat. Tot el contrari, el que dèiem abans, agrair-li la confiança que ha depositat en nosaltres per explicar-nos una situació tan dolorosa per la que ha passat. I et preguntaràs, i després què faig? Doncs el nostre objectiu com a professionals que escoltem una revelació és recollir aquesta informació per tal de notificar-la a les autoritats competents i donar suport a l'infant o adolescent que està verbalitzant aquesta situació. En recollir el relat per escrit, cal posar què ha dit, com ho ha dit, en quin lloc i què estava fent en aquell moment i tots aquests petits detalls. És aquesta informació la que el centre educatiu farà arribar a l'autoritat competent, Fiscalia de Menors, dgaia, jutjats o Mossos d'Esquadra, tal com ho estipula el protocol de maltractament a la infància i adolescència. En tots els centres ha d'existir aquest protocol i s'ha de portar a terme aquest protocol. És important anotar en l'escrit tota la informació que l'alumne ha verbalitzat i també si prèviament ha explicat o manifestat aquesta mateixa situació. En aquest cas, si en tenim dades, cal fer-les constar.
També és important a l'hora de recollir i redactar les verbalitzacions incloure el comportament no verbal, és a dir, tot el que hem pogut apreciar a través de les emocions de la víctima, com per exemple si estava neguitosa, amb por o altres sensacions. Molt sovint, les víctimes i supervivents ens poden explicar dades que d'entrada semblen irrellevants, però que en aquests tipus de violències sexuals són importants, sobretot si s'inicia un procés judicial, com per exemple el vincle o la relació amb l'agressor, si té contacte i amb quina freqüència, si té converses guardades al mòbil o correus electrònics d'aquesta persona, si li ha fet algun tipus de regal o pagament després de la conducta violenta i totes aquestes coses. Malauradament, aquestes persones que tenen un nom, pederastes, utilitzen totes aquestes tècniques i tàctiques per apaivagar els nervis o el sentit de culpa que pugui tenir la víctima. Cal diferenciar la comunicació de la denúncia. El personal docent o el que treballa en el centre educatiu té el deure de comunicar a l'autoritat competent una situació de risc o de maltractament, tal com ho indiquen els protocols del Departament d'Educació. Això és la comunicació del que ha succeït. Després, en tot cas, la denúncia ha de ser posada pels tutors legals, encara que l'alumne es pugui retractar. Just després d'explicar la situació de violència sexual, cal notificar aquesta informació a l'autoritat competent, la Fiscalia de Protecció de Menors, per tal que s'activi la xarxa de recursos especialitzats a fi de protegir-lo o protegir-la i defensar els seus drets. És important que per facilitar la recuperació emocional i la reparació de la víctima, aquesta mantingui les seves rutines acadèmiques, els vincles amb les amistats del centre, etc. La direcció del centre educatiu ha de facilitar totes les mesures i suports necessaris perquè l'alumne pugui continuar el procés educatiu i, si s'escau, també ha de valorar, juntament amb els professionals o la família, la necessitat d'adaptar el currículum i l'avaluació. Si, tot i seguir les pautes, el personal docent o la direcció del centre educatiu es veuen desbordats per la situació, què poden fer? Doncs poden contactar amb la unitat de suport a l'alumnat en situació de violència del Departament d'Educació. Les sigles són USAP i el telèfon 900 923 098 o també se'ls pot escriure per correu electrònic a l'adreça usap.educació@gencat.cat. Deletrejo usab.educació@gencat.cat i aquí de seguida ens contestaran i ens donaran indicacions sobre com hem de procedir o fins i tot concertaran una visita amb nosaltres. També hi ha altres serveis especialitzats en l'àmbit d'atenció i recuperació, violències masclistes del Departament d'Igualtat i Feminismes, gencat.cat, amb el telèfon d'atenció a la violència masclista 900 900 120, 900 900 120. També l'àmbit de la protecció a la infància, Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, de Gaia, Departament de Drets Socials. El telèfon Infància Respon, 116 111, del Departament de Drets Socials. En l'àmbit sanitari, l'equip funcional d'experts, l'atenció a la violència sexual infantil i juvenil de més de 72 hores i el maltractament greu en l'àmbit de la salut, ho podem trobar a la pàgina gencat.cat. I dins l'àmbit judicial, l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte, OAB-D, amb el telèfon gratuït 900 121 884. Repeteixo, 900 121 884. Tant de bo no haguéssim d'utilitzar tots aquests recursos, però com a mínim sabem que existeixen i podem fer-ne ús en cas que calgui. Explica't. Doncs en aquest sí i què d'aquesta setmana, especial Dia de la Dona, tenim amb nosaltres una convidada fantàstica, la Amàlia Valderrama, psicòloga i formadora que col·labora amb Espai Dona i treballa sobretot tema de gènere. Molt bones, Amàlia. Bona tarda, Rita, Com com estàs? estem? Molt bé, gràcies per convidar-me. Un plaer, un plaer. Tinc moltes ganes de que ens expliquis una mica perquè em deies que
que fas tallers de sensibilització, per exemple. Exacte. Què vol dir això? Mira, a l'Espai Dona fem tallers de sensibilització i de promoció de la igualtat de gènere. Passem per tots els nivells de primària i secundària i el que fem és treballar tot el tema de gènere des d'estereotips, prevenció de violències, feines masculinitzades i femininitzades, o sigui, tot això que va des de la part més baixa de l'iceberg de la violència fins a la violència mateixa, no? De consentiment i bueno, això. Llavors tracteu totes les temàtiques, perquè de fet, quan parlem de violència de gènere, clar, no estem parlant només dels cops o dels crits, els insults i allò que es pot percebre i que es pot veure, no? Sinó allò també que queda com soterrat. Bueno, es diuen micromasclismes, però Sí. nosaltres intentem no dir micro perquè ens no sembla són que no micros. són micros, que ja són situacions greus que ja ens haurien de generar una mica d'incomoditat i que hauríem d'anar canviant, no? Però bueno, sí, aquestes situacions més quotidianes que generen una situació de desigualtat i falta de respecte cap a les dones. No sé si ens pots explicar una mica algun exercici d'algun taller per dir com s'atura això. Perquè de vegades és com, vale, vull posar un límit, això no m'ha agradat, com ho faig sense ser agressiva o, bueno, intentant ser assertiva, però atrevint-me sense que l'altra persona s'enfadi o, en fi, una mica... Mira, a mi m'agrada molt un taller que acabem d'iniciar perquè cada any el que fem és una revisió dels tallers que es fan a cada nivell. I ara a sisè de primària el que estem fent és treballar com la part prèvia del consentiment. Treballem situacions d'assetjament a l'espai públic i a l'espai privat. Llavors, fem una dinàmica que és, bueno, en l'espai públic, una història que és d'una persona que va passejant un gos, que se troba amb una altra persona que li diu que si té foc, i aquesta persona, la que va passejant el gos, li diu no tinc, i va entrar com cap a un bosc. I aquesta altra persona li diu no, és que jo el que et vull és a tu, no el foc. Llavors, aquesta història incompleta la donem en grups als alumnes i han de pensar quina seria el final de la història. I aquí comencen a sortir situacions, no?, de per què les dones ens sentim... Perquè la majoria pensa que la persona que passeja el gos és una dona i que la persona que li demana el foc és un home. Resulta que és una història que en la realitat és al contrari. Clar, però aquests estereotips, aquests prejudicis que tenim, exacte, i no? comencen Idees a sortir preconcebudes. aquestes idees preconcebudes de, clar, la por que tenim les dones de sortir al carrer, per què tenim aquesta por, quin paper tenen els homes, per què a vegades aquesta inseguretat no és, o sigui, es crea per una idea, per unes dades, per unes situacions concretes, i què poden fer les dones i què poden fer els homes en aquest sentit per prevenir tot això, no? Aquesta consciència de l'espai públic i l'assetjament. I a l'espai privat comencem a treballar per exemple, situacions de bon tracte i maltracte, des de situacions incòmodes que ens passen amb els amics. Per exemple, bueno, un amic m'ha demanat un rotulador i me l'ha trencat i jo què faig amb això? Poso un límit, no poso un límit? O un amic del meu pare m'abraça molt fort i a mi no m'agrada. Però, bueno, és l'amic... O sigui, i han de posicionar-se si pensen que és una situació de bon tracte, una situació de maltracte, i han de dir per què, no? I això fa... O sigui, comencem a pujar, no? I si es comparteix una foto que sense el meu permís, què faig si jo si estic rebent una foto d'una persona que sé que no li agradaria que aquesta... Sí, i comencem a veure aquestes situacions i donar claus per posar límits, per, no sé, còmplices, perquè puguem verbalitzar que no ens agraden aquestes situacions i començar a fer aquesta prevenció de violència, però en situacions, sí, va pujant, no? Quotidianes, I ja sí. a l'ESO ja treballem què ens agrada i què no ens agrada a nivell de les relacions sexoafectives, bueno,
anem fent a diferents nivells aquesta prevenció. Que bé, i que bé que es comenci des de ben petits i petites, perquè al final és la gent que va pujant, no?, que pot fer el canvi també. Nosaltres també, però clar, ja hem de fer un canvi de consciència perquè ens han educat moltes vegades d'una altra manera. Exacte. I llavors la mainada que va pujant doncs ja poden anar creixent amb aquest canvi ja fet, no?, i amb aquesta visió, Sí, amb sí, aquest sí. respecte i tot plegat. Us heu trobat alguna vegada que alguna alumna us hagi dit però és que a casa em passa això? Ens hem trobat que a l'escola, sí, o sigui, en aquest taller han sortit diverses situacions que els alumnes han verbalitzat. M'acaba de passar una situació aquí a l'escola tal, o hi ha una situació incòmoda que ja he parlat amb els meus pares, que a vegades el que fem en aquell moment és dir, bueno, ja l'has explicat al tutor, a la tutora, i a vegades hem hagut de sortir del taller perquè es pogués parlar això a classe. Això ens ha passat. Clar. Perquè desperta situacions que va bé que surtin a la llum, perquè precisament el que estem buscant és això, no?, que no es quedi com una qüestió normalitzada, no?, que passin aquestes coses i que es puguin parlar i que es pugui donar encaminar d'alguna manera, no? Clar, perquè ara que dius això de normalitzades em fas pensar en les típiques coses de però només era una broma. Exacte. Clar, normalitzem de vegades situacions que simplement és perquè s'han repetit al llarg del temps, però això no vol dir que siguin correctes, no? Exactament, sí, sí. I a la vegada les persones que callen, que no diuen res, que miren cap a un altre costat, doncs això, com deies abans, també estan sent còmplices de la pròpia situació. Com notes? Perquè estic segura de que ho notes d'alguna manera quan fan el clic, no? Aquest clic d'adonar-se i de dir, ara ho he entès. Sí, bueno, això és que en aquest taller ha estat superclar. O sigui, bueno, a vegades és que alguna persona es posa allà supernerviosa, me diu, ostres, m'ha passat això, els altres es queden, o sigui, és el silenci, aquest silenci com... Que talla, no? Fas una pregunta, un qüestionament i es queden allà com, no, sí, i això ha passat. I clar, és com que fan aquest clic que és important. Sobretot perquè jo sempre dic, quan vaig allà als tallers, és ara on podem fer aquests canvis més efectivament, perquè el que tu dius, és una època crítica, no? Ja quan estan a punt de sortir de sisè a cinquè, sisè, que estan fent com un canvi i que ja comencen a obrir la seva vida social de parella, d'amics, o sigui que és aquí on podem influir, jo crec, bastant, És molt interessant això que ens expliques i que ho feu això a les escoles i en aquest entorn, no? I fas més coses. Explica'ns. Sí, faig més coses fora de l'Espai Dona. Bueno, tinc la meva consulta de psicoteràpia, faig formacions en habilitats personals i socials i en educació emocional. També vaig a alguns instituts, a un projecte de Palafrugell de joventut, a treballar amb joves, les emocions, que això també és superinteressant, perquè en clau de gènere també veig que costa bastant que els homes surtin d'expressar la ràbia, per exemple, i que les dones, bueno, cada cop estan més cap a la ràbia, però també estan més situades cap a la por, per exemple. Clar, o la tristesa, O la no? tristesa. Les dones podem estar tristes, però no podem tenir ràbia. Era com... Sí, ara noto a les noves generacions que va canviant una mica, però sí, o sigui, treballo temes d'educació emocional i bueno, pues, i també tinc el club de lectura feminista aquí a la biblioteca. Ai, superinteressant! Sí, Així que, bueno, compromesa amb el tema de violències de gènere. Clar, perquè és un tema que, bueno, i sobretot en el dia d'avui, que se n'ha de parlar, Hem estat parlant de què és el que s'ha de fer per acollir a una persona que ens confessa o que ens explica o que ens dona o detectem una petita pinzellada, no?, d'una situació de violència. No sé si vols comentar algun consell, alguna cosa que es pugui atendre en primera instància, no? Aquella persona que s'ha obert amb tu, si t'ho trobes en un moment determinat.
què fem? Jo crec que el més important és que aquesta persona pugui ser escoltada sense jutjar. El que primer, a vegades, quan acompanyem a persones que pateixen situacions de violència, és com passem ràpid al consell a dir, per exemple, això s'ha de denunciar o això has de fer, no? Perquè, evidentment, connectem amb el tema de la injustícia que ens genera o que ens provoca la situació, no? Però el tema de les violències, primer, és molt difícil. Quan estem vivint una situació de violència, primer, ser conscients que estem en aquesta situació de violència. Clar. Per tant, la persona que ja verbalitza ja ha fet un procés molt, molt, molt important. Per tant, hem de ser conscients de que ha fet un pas difícil i que aquesta primera acollida és com donar-li aquest suport de has estat molt valenta, molt valent, perquè a vegades tenim situacions d'abusos i de tot tipus. Has estat una persona molt valenta explicant aquesta situació i estic al teu costat i t'escolto, no?, sense el judici, per després poder acompanyar-te en el que tu puguis decidir, perquè això és la situació, no? Com aquesta persona ha de prendre decisions i sempre té o sigui, conserva, no és una víctima que no pugui, no? Que no pugui tenir la seva part de decisió. Sempre pot tenir una decisió i l'ha de prendre aquesta persona. Clar. Nosaltres hem d'acompanyar-la, però no emputxar-la a fer coses que no vol. I Clar. també... Perquè ha de poder-ho sostenir, no? Exacte. En el cas de que fiqui una denúncia, després d'això i de verbalitzar-ho i de dir-ho a l'entorn proper, la gent de l'entorn comenta i parla i mira i senyala. Sí. I llavors això, la persona ha d'estar prou preparada per poder sostenir tots aquests comentaris, tots aquests qüestionaments i totes aquestes coses que malauradament encara li faran. Exacte. Llavors, si la persona no està preparada, no la podem emputxar, perquè llavors la llancem a un abisme, no? Exactament. Això m'ho trobo jo bastant... Quan una persona ja sap que està patint violència, però s'ha de fer tot un procés per veure què vol fer amb allò, no? I que quan aquest judici de la societat, no? És que com que no t'havies adonat, no? Com és que has aguantat tant. Com que ho dius ara. Com que ho dius ara i no abans. Com que, no? O sigui, aquestes preguntes que entenc que parteixen del desconeixement perquè és una situació que no estem acostumats a Com veure. és possible que encara no estiguem acostumats amb Exacte. tot el que s'està parlant? Clar, però clar, no... Per això jo també penso, si acompanyes, ets una amiga, escoltes això, pots escoltar-la, pots dir-li, sense jutjar-la, que respectes la seva decisió i que l'acompanyaràs, però sobretot encaminar-la a un servei especialitzat. Aquí a Palafrugell tenim la sort que tenim l'Espai Dona i que hi ha aquest servei que és aquí. En altres municipis possiblement s'han d'anar a la Bisbal o a algun altre lloc, però aquí tenim aquest servei i és un servei especialitzat en temes de violència. Per tant, s'ha d'aprofitar, no? I que aquesta persona pugui tenir un acompanyament des d'una professionalitat. Normalment, l'entorn familiar, què és el que us soleu trobar o què és el que et sols trobar? Hi ha recolzament, hi ha rebuig, hi ha vergonya, hi ha por... No sé, quines situacions? Tot. De tot. Tot el que has dit. Hi ha el qüestionament sempre, això que he dit, de per què has aguantat, per què no sé què. Clar, aquesta persona ha de fer un procés i a vegades hi ha com retorns, o sigui, perquè no és fàcil deixar una situació així, per molts motius que ara és difícil d'explicar aquí, no? Però vincles traumàtics a vegades. Vincles traumàtics, dependències, situacions familiars prèvies, etc, que no necessàriament ha d'haver això, però a vegades és possible. I aquesta persona ha fet un procés i a vegades torna i, clar, té por de que la família ja no torni a donar-li un suport i la família, evidentment, pateix i diu, ostres, ja t'he acompanyat tot això i ara un altre cop tornes. És molt difícil. Clar, és dur també, no?, pels familiars que estan al voltant. No sé si atens famílies també, perquè de vegades no és només la persona, sinó també l'entorn i el desgast que pot tenir l'entorn
quan es troba que no sap acompanyar a una persona que està en aquesta situació? Bueno, a l'Espai Dona no acompanyem els familiars. Intentem, si és una persona molt jove, sí que a vegades ha passat que sí que ve el pare a la mare i diu, bueno, però i ara què he de fer? No? Perquè és una persona molt jove, 18 anys, perquè només tenim a persones majors d'edat, i ara és com que estic descol·locada i aquí es donen aquestes consells per poder acompanyar-la, sobretot de no abocar-les directament al tema de la denúncia, perquè és un procés complex. Tenim també un sistema judicial que tenim difícil, que sobre aquí la caixa de Pandora. No sé si ens vols parlar, això ho deixo a la teva decisió lliure, de tot el tema legal i de tot el tema de la llei, només sí és sí, o bueno, no sé si vols comentar alguna cosa referent a tot plegat. És que estem en un moment clau, convuls, difícil, no?, en aquest tema, no? Però, sobretot, a mi m'agradaria com fer referència a un sistema judicial patriarcal i super trencat i difícil, no?, de canviar. O sigui, això ja ens situa en que podem tenir una llei de violència de gènere, parlo, per exemple, molt completa, amb moltes garanties, amb moltes idees, però... Sobre el paper. Sobre paper, però quan ens trobem... O sigui, al final, qui ha de decidir és un jutge o una jutgessa. Sí. Clar, i aquestes decisions, a vegades, el que havíem parlat abans, no? Entre el judici, ja hem vist el tema de la manada, bueno, totes aquestes situacions que són bastant sonades a nivell mediàtic. I surrealistes els resultats. Exacte. Vull dir... Que és com és que no has tancat les cames? Per què no has cridat? O sigui, és com aquestes situacions, no?, passen al judici. O sigui, jo m'he trobat dones que després d'un procés molt llarg d'acompanyament, de decisió, de que han decidit denunciar, i quan van al judici és que ni les deixen parlar. Les destrueixen. És a dir, diuen, però vostè què fa aquí? Si no té proves, però o a vegades és com ràpid, no? O sigui, torno a dir, és com, o sigui, ja tu has fet amb tota la teva valentia i que estàs sortint destrossada d'una situació, destrossada psicològicament d'una situació, i te'n vas a enfrontar a una altra batalla, no? És com superinjust. A més, molt frustrant, no?, en aquest sentit. Superinjust, sí. I em trobo molt sovint això i és molt frustrant, a nivell professional és molt frustrant això, perquè tot el que avancem a nivell psicològic queda derribat en un moment. Sí, és com que no es té en compte que aquesta persona ha estat en aquesta situació i que quan enfrenta un judici no pot tenir ni totes les coses clares, ni totes les proves, ni parlar de totes les maneres com des de l'altra part o de la part de la justícia es vol, no? I clar, això, bueno, és complicat. Clar. Llavors això, no sé, et fa enrere a l'hora de dir per a què denunciar? Exacte. Sí. Estem reclamant que la gent denunciï, però és que denunciar per trobar-te amb que et matxaquen en el judici i que surts encara més destrossada psicològica o emocionalment, llavors no compensa. No compensa, sí. Bueno, no dic, o sigui, no és el missatge que no denunciem, però sí que cada cop estem treballant més en informar tot el que suposa aquesta situació, no? I es cuidem molt, no?, de fer coordinacions amb Mossos, sobretot per veure a l'àrea d'atenció a les víctimes de Mossos d'Esquadra, veure, en aquest cas, concretament, quins pros, quins contres, què té a favor, no? O sigui, no és com, vale, denunciaré. No, denunciem i anem a judici. Exacte, sinó anem a posar-ho a la taula. A la taula, mira, això passarà, preparar-les per lo que vindrà, perquè, o sigui, a sobre de que tenim que treballar el tema psicològic, hem de treballar la preparació d'un judici, no? Però, bueno, anem incorporant aquestes coses, perquè és així. Hem de veure que no en tots els casos passa i que cada cop
vull pensar que amb la llei del CSI, amb totes les lleis de violència de gènere, una de les parts molt importants és que hi hagi formació Pels jutges. pels jutges. I formació a nivell d'advocat, formació... O sigui, a tots els nivells. Perquè no es tracti a les víctimes d'aquesta manera ni se les revictimitzi. Exacte. I això està contemplat, ara és que el desplegament de les lleis és així, costa i té el seu procés, com... O sigui, ara ha passat amb la llei del CSI, però quan va passar o sigui, quan es va aprovar la llei de violència de gènere, també va haver de part de mitjans de comunicació, de part de polítics de dreta, o sigui, de tot arreu va haver... Una debat. O sigui, va ser com... Però per què s'està fent i com és que es deixa en desigualtat i als homes i per què... O sigui, tot això. Ai. Però bueno, ara aquesta llei s'ha aprovat, ara s'ha revisat i ara ha sortit una nova que s'està posant en pràctica. Clar, és que al I- final les lleis s'han de posar en pràctica per veure on és com el got, no? Que l'has d'omplir d'aigua per veure on té el forat. Exacte. Si no l'omples d'aigua no saps on hi ha el forat. Sí. Bueno, malauradament, això comporta que persones surtin afectades, Sí. però clar, és que si no, no hi ha manera de comprovar què falla o què està bé, no? Exacte. I a nivell social, així són els canvis, hem de saber que hem de o sigui, com a societat, com dèiem, no? És una part educativa, o sigui, hem de fer feina des de la família, des de l'escola, o sigui, a tots els nivells per lluitar contra el masclisme. Està a tots els nivells i hem de, bueno, a la mesura del possible, treballar a diferents nivells perquè això canviï i també el sistema judicial és un més d'aquests nivells. Clar. Afortunadament et tenim com a tallerista, formadora, psicòloga, que vas fent tots aquests passets perquè puguin produir-se aquests canvis, no? Sí. Et trobes homes als teus tallers? Bueno, els tallers de les escoles, sí. Estan Clar. tots, sí. Això és molt interessant. Als tallers de les escoles sí que hi ha nois i noies i noies. Sí, i noies. Sí, exacte, sí. I tenim de tot. Tenim des de... O sigui, ja també hem deixat de fer alguns tallers a l'ESO aquest any perquè ens trobàvem una dificultat que era que o sigui, se sentien jutjats els joves homes, com si estiguéssim... O sigui, arribàvem i era com... Tot el que dèiem era com si... o sigui, acusant-los, no? I se posaven molt a la defensiva. Ja. I vam pensar, bueno, possiblement això està generant com una situació contrària de lo que volem, no? I que hem de treballar, sobretot des del punt de vista de les relacions sexoafectives afecten a tothom i que tothom ha de tenir com la seva part de responsabilitat, però que també els homes se sentin que poden parlar, que també són part de la situació, que no són ells l'únic problema, no? Que també tenen ells. És que quan parlem de masclisme, a vegades hi ha dones més masclistes que homes. Vull dir, que et pots trobar el masclisme incrustat a tot arreu, no? I, de fet, el que manca potser una mica, crec jo, és més homes involucrats dintre del moviment feminista, perquè al final el que es busca és la igualtat, no? Exacte. De totes maneres, també t'haig de dir que jo tinc amics que m'han arribat a verbalitzar és que jo ara no sé com lligar perquè no vull que em tatxin d'acosador, no? Això que m'estaves comentant, i no sé com entrar-li a una noia, no sé com fer-ho bé, perquè el que hem après és a insistir, dir-li guapa o dir-li coses sobre el seu aspecte físic, i clar, evidentment és molt més preferible que parlin d'altres qualitats teves que no pas l'aspecte físic, no? I com ho fan, no? Bueno, jo vaig intentant donar idees, però ara que et tinc aquí, doncs et pregunto, com ho poden fer? Uau, quina pregunta, superinteressant. O sigui, el passat Club de Lectura Feminista a la biblioteca vam treballar un llibre que es diu Uniforms Nivalents, de la Thais Gutiérrez, i treballàvem el tema de noves masculinitats.
clar, ara estem en un moment en què no, o sigui, tenim referents d'homes a tot arreu, a les pel·lícules, als anuncis, bueno, a les cançons, al futbol, no? Que són aquests models d'homes forts, musculosos, no sé què, etc. Ja, aquest, no? Que no expressen les seves emocions. Que... Clar, tenim pocs models d'homes d'altres tipus. Les dones sí que tenim moltes com varietats de models, perquè, evidentment, des del feminisme hem treballat molts anys per tenir molts tipus de dones referents, però en canvi els homes tenen pocs, no? Referents. Tot i així costa, perquè les pel·lis Disney sí, encara estan allà i encara se'ls hi posa la mainada, vull dir... Sí. I han fet un canvi les actuals, una mica. Una mica, sí. No gaire, però una mica. Sí. Però clar, a aquelles clàssiques encara se'ls hi posa la mainada petita d'avui en dia, llavors també creixen amb uns referents que no... Cuidado. Sí. I, o sigui, clar, està per la part de les dones, encara estem... O sigui, que tenim molts models i que hem avançat algunes coses, però encara ens trobem desitjant a un home així, no? Esperant en el torreón i que ens vingui a rescatar. Exactament, i esperant el fort i el... Bueno, no sé, clar, també, o sigui, no saben lligar, però també, o sigui, com lliguen, però clar, nosaltres també, que ens atrau? Clar, és un doble problema, no? Hi ha de tot aquí. Jo crec que estem en un moment de canvi, que cadascú comença a trobar la seva manera, no? Més, o sigui, fora dels estereotips, no? Els rols, de lo que haurien de ser, no? Com a homes o com a dones, que s'ha proposat la societat, pues hem de començar a veure què volem cadascú, no? De nosaltres, no? Sense aquest pes del rol que volem, no? I aquí ja suposo que trobarem la manera de què m'agrada, què no m'agrada, no? Com a persona, i aquí trobarem el camí, però clar, solucions aquí no te puc dir, perquè sí que és... No em pots dir algun referent masculí d'alguna pel·li, d'algun llibre, que estigui com una mica més equilibrat envers el respecte, a aquesta tolerància, no sé. Ara mateix no, sé que acaba de sortir una pel·li que es diu Close, que he llegit la crítica i tal, no l'he vist, però és precisament el que he vist de la crítica és que és una pel·lícula que treballa justament les noves masculinitats i una crítica molt interessant sobre això. Doncs que deixem aquí la idea. La idea i la veurem. Jo la tinc allà en la llista per veure-la. Però sí, encara estem en construcció i bé, perquè bueno, també nosaltres, sí, les dones també, no dic que hàgim arribat a no sé, al final del camí, no? No, ni molt menys. Però bueno, això ja em trobo, així com tu et trobes d'aquests amics, que almenys es fan aquesta pregunta. Almenys ho verbalitzen. Jo penso que això és un punt importantíssim. O sigui, no saben com, però ja saben que no possiblement va bé, això no va bé, que ja està bé, no? Que és el primer pas per fer un canvi, que tu dius, no sé com, o sigui, quan tu no saps què vols fer al futur, però almenys no saps que no ho vols fer, doncs ja és un primer pas, doncs és així, hem d'anar caminant a veure en aquest interrogant durant un temps fins que trobem camins, no? Els trobarem? Jo crec que sí, si no treballaria en tot això que t'explico, o sigui, jo soc una incansable d'aquest tema i bueno, i veig canvis perquè, clar, tinc fills, veig els seus amics, veig que hi ha petits canvis, a les escoles també veig, que cada cop, o sigui, d'un any a l'altre fem el mateix taller i a vegades veig que hi ha discursos molt diferents, molt diferents, i que a les escoles ja no es treballa d'una manera com puntual, com un bolet, sinó que a les escoles de primària ja és un tema recurrent i transversal. I això, jo, o sigui, de veritat, penso que està molt bé.
molt bé, molt bé. Clar, que no és com un taller que vinc a fer en un moment puntual, que tu sí que fent això pots reforçar, Exacte. però que hi ha un discurs, un gota a gota, Sí, no? és un gota a gota i treballen molt, o sigui, ja no és només els dies commemoratius, ja treballen moltes coses. Treballen, per exemple, la dona, la ciència, com moltes coses que abans no es treballaven. Des del currículum, i ara s'estan treballant. La Sí, sexualitat, també. Sí, jo trobo que anem per bon camí. Que bé, que bé. L'altre dia fèiem una reclama precisament en el dia de la dona i la nena a la ciència, no? On són els referents femenins als llibres de text de les escoles. Exacte. I des d'aquí, des d'aquest petit micro, no? Pues fèiem una mica aquesta reflexió. Tant de bo les editorials comencin a fer aquest clic també perquè en els llibres de text estiguin també aquestes dones, perquè existeixen, han existit i continuen existint. Exacte, que no és que no estiguin, sinó que no se les ha donat aquest paper. Sí. No sé si ens vols afegir alguna coseta més. Bueno, jo crec que això, l'esperança de que les coses aniran canviant i que és un compromís de tots i totes i que no... També hem de fer-ho sobretot des del feminisme amb el respecte també i la paciència, no? Perquè a vegades quan A vegades costa aquesta paciència, Sí, costa molt, però hem de saber que, com totes les lluites socials, no són d'un dia per l'altre i que hem de... O sigui, jo sempre penso en la perspectiva, bueno, pues vale, i penso, bueno, i lo que passava fa 100 anys, no? Clar, Bueno. si mirem enrere, Exacte. podem dir que hem fet passos agegantats, no? Exacte, és que sí. I mira, just al Club de Lectura Feminista venen moltes dones així més grans i a vegades hi ha les joves que diuen no, perquè no hem avançat res, perquè no sé... I les dones diuen, però com? No diguis això, si jo... és que jo no podia obrir un compte bancari sense el permís del meu marit. Imagina't. No podia ni sortir al carrer amb una faldilla perquè ja em deien que era una fresca. O sigui, i estem parlant d'una... No? D'una dona que viu està ara aquí. i que diu, no, pensem que hem avançat i que avançarem més amb el compromís de tothom, perquè ara jo celebro que es facin aquests programes, que a la tele surtin un munt de documentals sobre això, que a les notícies es parli encara que sigui negativament de la llei, però que es parli d'això, no? Que si algú vol sigui un investigar, debat. no? Sí, pot perquè hi ha material, no? O sigui, hi ha molts bulos i moltes mentides, perquè, com sempre, en tot, però que es parli, que es generi un debat, és important a la societat. Doncs deixem aquí aquesta idea, aquest debat, que com a mínim que es generi un debat, que ja és molt, i que si quan mirem enrere veiem que hem fet aquests passos agegantats, vol dir que anem per bon camí, no? Exactament. Moltíssimes gràcies, Amàlia Valderrama, psicòloga i formadora. Un plaer tenir-te aquí. Igualment. Moltes gràcies per convidar-me. Glossari. Chaltuma y Mapuche por luchar siglos por ella, canto libre para el que ama la tierra. Mutilació genital femenina. La mutilació genital femenina, MGF, comprèn tots els procediments conscients en la resecció parcial o total dels genitals externs femenins, així com altres lesions dels òrgans genitals femenins per motius no mèdics. Consentiment. Es tracta de l'aprovació d'una cosa, permís perquè una acció es realitzi, acceptació explícita. Violència sexual. Qualsevol activitat o contacte sexual que ocorra sense el vostre consentiment. Pot involucrar força física o amenaça de força. També pot passar a causa de coerció o amenaces. Si has estat víctima de violència sexual, no és culpa teva. La violència sexual mai no és culpa de la víctima. L'agressió sexual, abús verbal,
l'incest i la violació són tota mena de violència sexual. La violència sexual és un problema de salut pública greu. Afecta persones de tota edat, gènere, orientació sexual, etnicitat, capacitat intel·lectual i classe socioeconòmica. La violència sexual no es limita a la violació. Revictimització. Victimització secundària, maltractament addicional exercit contra les dones que es troben en situació de violència masclista, com a conseqüència directa o indirecta dels dèficits quantitatius i qualitatius de les intervencions dutes a terme pels organismes responsables i també per les actuacions desencertades provinents d'altres agents implicats. Desprevingudes. Chaltuma y Mapuche por luchar siglos por ella, canto libre para el que Bé, i al Desprevingudes d'avui estic molt contenta de presentar-vos una nova col·laboradora, la Nàdia Fervenza. Molt bones, Nàdia. Molt bones, Rita. Què tal? Com ha anat aquesta estrena en la secció Desprevingudes? Pues la veritat que ha sigut molt divertit, he gaudit molt i m'ha agradat molt el poder participar i veure com la gent es volcava també en contestar aquestes preguntes amb il·lusió. No t'has trobat a ningú que et digués ui, no, jo no vull sortir per la ràdio. No, cap, al contrari. A més, em demanaven que si hi havia alguna pregunta més. Oh, que bé, Molt mira. interessats. I han afegit alguna conclusió més. Fantàstic. A quina part de Palafrugell has anat, que tenim gent tan col·laboradora? He anat pel centre i he anat preguntant a la gent que veia i de vegades hi havia alguns grupets de noies i molt bé, la veritat. M'agrada molt aquesta experiència. Que bé. Doncs a mi també m'agrada molt que hagis col·laborat en aquesta secció. Doncs, i quines conclusions trauries de les respostes que ara tot seguit escoltarem? Però quines conclusions has tret tu de les respostes que t'han anat donant? Doncs he tret la conclusió de que no tot el món sap realment què es commemora, o sigui, quins actes commemorin el dia 8 de març. I sempre cauen doncs, amb les pancartes, amb les manifestacions, però no més enllà del que es fa. O sigui que hem de fer com molta més difusió, no? Sí, és molt necessari. Perquè es fan moltes coses, en veritat, moltes molt divertides, i està molt bé que sapiguem que hi ha una manifestació, que sapiguem que es fa vaga, que sapiguem que es fa una reclama per tots aquests drets que encara falten per assolir, però també podem gaudir, també podem reclamar i també podem reivindicar coses ballant o menjant, que sí? Sí. I tant. Doncs endavant amb la teva secció. Val, moltes gràcies. Saps què passa el 8 de març? Doncs el dia 8 de març és el Dia Internacional de la Dona i és un dia que es commemora tots els drets aconseguits en tots els àmbits fins ara per la dona i totes les lluites i sacrificis que s'han fet fins ara per aconseguir-los, tot i que queda molt camí per fer encara. Sí, que és el Dia de la Dona. El mateix. Sí que és el Dia de la Dona, sí. És el dia on representem els nostres drets de dona i ens rebel·lem. Sí, és el Dia de la Dona. Quins actes coneixes que commemorin aquest dia? Doncs, pràcticament arreu del món es fan mobilitzacions i manifestacions, sobretot als països europeus, també als Estats Units, Amèrica Llatina també amb moltíssima força. La majoria, molts de col·lectius feministes, col·lectius socials, sindicats, es posicionen, surten al carrer, es preparen jornades culturals, formacions, xerrades. Jo personalment sé que hi ha manifestacions, per exemple, a Girona, també a la Bisbal d'Empordà, el sindicat de la CNT cada any prepara una jornada per commemorar el dia 8M, on es fan jornades de microobert, es fan xerrades, es fan concerts i sobretot és un dia perquè sobretot la dona surti al carrer
a cridar i a lluitar pel que li pertoca, pel que és seu, i els homes en aquest cas doncs, que les acompanyem i que siguem aliats, que ens donem compte del pes que tenim en aquesta societat per transformar doncs, això també i bueno, és un dia doncs, que considero molt important, tot i que la lluita és diària, es fa cada dia i no hem d'oblidar que sortir un dia al carrer i cridar és magnífic, però al final com es canvien les coses és el dia a dia en tots els àmbits, a la feina, a casa, al carrer, amb la família i en tots els llocs possibles. Els actes, per exemple, per Palafrugell, fa uns anys, en el Mercat del Peix es feia com una petita assemblea on diferents dones donaven un discurs. Jo, per exemple, el vaig donar fa 3 o 4 anys, si no m'equivoco. Jo, per exemple, conec les manifestacions de Girona, és on sempre em moc i amb les que estem aquí també, les coneixem sobretot i a més una ocasió doncs, hem estat allà. Jo amb el meu grup d'amigues normalment cada any quedem amb antelació i creem unes pancartes i les anem a manifestar a Girona, com ha dit la meva companya Mina. Jo conec les reivindicacions que es fan a Girona i diferents comunitats autònomes i diferents actes que es fan a cada poble. Jo sé que també es fiquen diversos punts liles en el municipi en aquest dia i també a d'altres, però en especial el 8M per reivindicar doncs, el paper de la dona, els seus drets i fer una miqueta de difusió. I també aniré a la manifestació com la Mina, a Girona. Val, doncs moltíssimes gràcies per haver participat. Moltes gràcies. No hi ha més preguntes? No hi ha més. Però si voleu fer alguna aportació... Bueno, esperem que el dia 8 de març vagi molt bé en totes les manifestacions i totes les trobades que es facin. A mi em fa vergonya, haver dit el que he dit. Cirereta. El feminisme és la idea radical de que les dones som persones. Angela Davis.